cau a Piera part d'un dels quarts premis de la grossa de cap d'any. Esquerra promou una campanya per evitar les joguines sexistes. El patge Farruc arriba a Igualada i commemora el seu 75è aniversari. El 35è Saló de la Infància d'Igualada obre les portes als anoiencs més petits. La sort de la grossa de cap d'any d'aquest 31 de desembre ha passat enguany per Piera i ha deixat part d'un dels quarts premis del sorteig, que ha estat pel número 59.743 i s'ha venut a Piera, a Valls i també a Salou. El premi suposa 10.000 euros per cada bitllet premiat i també es paguen 200 euros al número anterior i posterior al premiat, a banda d'altres premis per les terminacions del número afortunat: 15 euros pels bitllets acabats en 43, 30 euros pels bitllets acabats en 743 i 100 euros pels acabats en 9.743. El primer premi de la grossa ha estat pel número 58.499, que s'ha venut a Centelles, Badia del Vallès i també a Barcelona. Els bitllets amb les mateixes terminacions que el premiat també rebran premis: 1.000 euros pels acabats en 8.499, 250 euros pels acabats en 499, 35 euros pels acabats en 99 i 10 euros pels bitllets acabats en 9. La Secretaria de Dones d'Esquerra Republicana, Anoia, i el Jovent Republicà de la comarca han llançat una campanya per reivindicar un Nadal sense joguines sexistes. El partit reclama que els regals per als més petits no reprodueixin els rols de gènere. Els infants, diuen, han de poder jugar en llibertat i no se'ls pot encasellar amb un color determinat o un tipus de joc simplement pel seu sexe. Si es vol construir una societat igualitària, els republicans recorden que tothom n'és corresponsable i, per tant, els adults han de deixar de ser còmplices d'un aprenentatge generador de discriminacions. Els mitjans de comunicació d'Igualada i l'Anoia, alguns polítics i també algunes entitats s'han sumat al Dia dels Sants Innocents amb diverses bromes en forma de notícia. Canal Taronja Anoia ha informat que l'hospital simulat Fordy Health d'Igualada podria ser l'escenari de la gravació d'un nou reality produït per una productora italiana, centrat en el món de la medicina i que es gravaria durant el mes de juliol a les instal·lacions d'aquest hospital fictici per aprofitar les càmeres que ja hi ha col·locades. La innocentada de Ràdio Igualada ha estat que un nou Decathlon obriria en petit format al barri del Rec d'Igualada i que l'alcalde de la ciutat ja havia tingut contactes amb el president del gegant esportiu perquè l'arribada de l'empresa francesa fos una realitat el 2019. Infonoi ha centrat la seva broma en les infraestructures i ha anunciat que un tren bala uniria Igualada i Barcelona. El projecte de Foment permetria que el tren circulés a una velocitat propera als 400 km i fes el recorregut en menys de 20 minuts. El setmanari La Veu de l'Anoia ha creat la notícia que Igualada tindria un bicing elèctric que uniria el campus d'Igualada amb el Pla de la Massa i altres punts de la ciutat. El setmanari anoienc informava també que aquesta era una de les primeres accions emmarcades dins del projecte Igualada Ciutat Europea de l'Esport 2019. De la seva banda, noiadiari.cat ha explicat que el centre de Catalunya tindrà un port d'aigua salada l'any 2058 que permetria el transport de mercaderies per via marítima. El diari digital també ha fet referència en una altra notícia que la Comissió de Reis finalment acceptava que Baltasar fos un home negre de veritat. L'alcaldessa de Vilanova del Camí, Noemí Trucharte, també s'ha sumat a les innocentades i ha afirmat en el seu compte d'Instagram que el municipi prohibiria menjar xiclet al carrer a la nova ordenança de civisme. A la mateixa xarxa social, Instagram, la companyia de teatre noienca Teatre Nu ha fet públic que Netflix produiria una sèrie sobre la llegenda de la senyora de Tous i que la companyia de teatre ja iniciava el càsting per trobar els actors per participar en la figuració de la producció. Totes aquestes notícies, doncs, han estat algunes de les innocentades d'aquest 28 de desembre a l'Anoia. El patge Farruc i la seva comitiva ja han arribat a Igualada. Com cada 28 de desembre, s'ha organitzat una festa de benvinguda al pavelló de les Comes. Aquest any es commemora el 75è aniversari del primer pas del patge Farruc per la ciutat d'Igualada. Aquest any 2018 es commemora el 75è aniversari de la meva primera visita a Igualada. Molt
moltes coses han canviat i molts esdeveniments s'han succeït durant tots aquests anys. Hi ha, no obstant, una cosa que, malgrat el pas d'aquest temps, ha romàs intacta. I és que durant aquests tres quarts de segle he acudit puntualment a la cita que cada any tinc amb tots vosaltres. Ni la neu, ni la pluja, ni cap fenomen han impedit que jo arribés cada any a Igualada. Per celebrar-ho, la tarda ha començat amb l'animació del grup El Pot Petit. A les 8 del vespre, el Patge Faruc i el seu seguici han arribat al pavelló ple de nens després de fer una petita rua pels carrers de la capital anoienca. Durant tota la setmana s'emetran els missatges radiofònics al Patge Faruc a través de Ràdio Igualada i durant el matí d'any nou es farà el lliurament de cartes al Patge Faruc al Teatre Municipal l'Ateneu. Finalment, el 5 de gener, els Reis Mags d'Orient arribaran a la ciutat i la cavalcada amb tota la comitiva reial recorrerà el centre d'Igualada. El Saló de la Infància d'Igualada s'ha inaugurat sota el lema «Mou-te amb el Saló». Estarà obert fins al 4 de gener al recinte de l'Escorxador i l'eix temàtic d'aquest any és l'activitat física i la vida saludable. L'alcalde d'Igualada, Marc Castells, i la tinent d'alcalde d'Acció Social, Igualtat, Infància i Joventut, Carme Riera, no s'han volgut perdre l'estrena d'aquest 35è Saló de la Infància d'Igualada. Aquesta 35a edició del Saló de la Infància hem volgut explicitar dos esdeveniments molt importants pel proper any. El primer és aquesta ciutat europea de l'esport i, per tant, veureu que és un saló molt enfocat al món de l'esport i, per altra banda, que hem estat destacats per la UNESCO com a ciutat amiga de la infància de l'any 2018 a l'any 2020, per tant, 22. I, per tant, el que intentarem és condensar l'esport amb la vinculació a tota la quitxalla a la infància i, per tant, inculcar els valors que volem pel futur de la nostra ciutadania. I en aquest sentit, aquest Saló de la Infància té aquesta destinació, unir la Ciutat Europea de l'Esport 2019 amb la Ciutat Amiga de la Infància 2018-2022. Coincidint amb aquestes dues distincions significatives per la ciutat d'Igualada, el Saló d'aquest any aposta per l'activitat esportiva i també els bons hàbits. Enguany el Saló està dedicat al mou-te, a l'esport, a l'activitat física i als hàbits saludables. És evident que cada vegada més hem de promocionar un estil de vida saludable i això passa per fer esport, que pot ser federat o no federat, esport, però sobretot també passa per fer activitat física, per moure's, per caminar, per córrer, per deixar una mica de banda els mòbils i els jocs i el sofà i aprofitar aquests valors que ens ofereix l'esport en quant a compartir, en quant a acceptar les regles, a saber perdre, a saber guanyar i ens ajuda a créixer com a persones. L'alcalde i diversos regidors han compartit la passejada inaugural amb l'equip responsable de l'organització i han visitat els diferents espais que s'han habilitat. Respecte a l'Escorxador, crec que ja està plenament consolidat com a espai del Saló. Sí que m'agradaria ressaltar que aquest any hem guanyat un espai nou, que és l'ala nord, que és nova d'aquest any perquè fins ara estava ocupada i que ens ha permès redistribuir tots els espais, guanyar espai aquí a l'exterior per poder fer determinades activitats i concentrar també activitats i tallers en família perquè així els pares que tenen nens de diferents edats els puguin tenir tots centralitzats en un sol espai. Hem intentat també endreçar-ho per temàtiques, hem sigut molt curosos, hi ha una àrea de nadons, una àrea per poder donar lactància, àrees de descans, àrees per poder seure i qui vulgui dinar, berenar, el que faci falta, i per tant crec que tothom trobarà el seu espai en aquest saló. Els tallers habituals i els espais ja consolidats de lleure i oci es veuran reforçats en aquesta edició amb una nombrosa presència d'activitats organitzades per clubs i entitats esportives de la ciutat.